Com cada any, a les 12 del migdia, els ajuntaments i institucions del país han fet l'acte institucional del 8M, Dia de la Dona. A Berga, enguany han estat les treballadores de l'Ajuntament les encarregades de llegir el manifest unitari de la Diada. No ens feliciteu pel dia. No canvieu els vostres avatars de les xarxes socials per lila. Poden semblar actes simbòlics, però quedaran en poc si no és que també reivindicó el feminisme i denunció el sexisme cada dia de les vostres vides. Així de contundents, volíem començar aquest manifest del 8 de març. Perquè allò que hauria de ser natural i estès, com és que totes les persones del planeta rebin el tracte que es mereixen, no passa. Som 3.600 milions de nenes, noies, dones i velles que podem haver tingut millor o pitjor sort en funció del lloc on hem nascut, però que tenim un tret en comú. La desigualtat per raó de gènere ens afecta a totes. Aquesta desigualtat és especialment crua en les regions menys afavorides. Més de la meitat dels infants que no van a escola són nenes. I sense una escolarització seran milions de dones adultes analfabetes. Històricament hem sigut sotmeses, primer a un pare i després a un marit. Hem estat sotmeses per l'Església, però també per la llei. Cadascuna de les quotidianitats que vivim i que ens poden semblar la cosa més natural del món ha suposat una lluita per part de totes les nostres predecessores. I és que els drets de les dones no han estat atorgats, sinó guanyats, mitjançant l'organització col·lectiva i la protesta. No és cert que el patriarcat i masclisme siguin cosa del passat, sinó que hi convivim cada dia. Aturem un moment la lectura del manifest i us fem només algunes preguntes per convidar-vos a la reflexió. Quan algú de la vostra família ha estat malalt, en qui ha caigut la tasca d'atenció i cura? Quants cops ha sigut una dona la cuidadora? Quantes persones del vostre entorn us han manifestat haver-se sentit assetjades al tornar algun cop cap a casa seva? Eren dones en la seva majoria, potser? El patriarcat genera persones de segona, desigualtats i discriminacions que serveixen a la violència masclista que es perpetua en molts àmbits de les nostres vides. Avui, 8 de març de 2023, les dones treballadores ens reivindiquem i ho fem amb més energia i determinació del que ho fem cada dia. No ens feliciteu el dia ni canvieu els vostres avatars pel color lila. Uniu-vos a la nostra causa, que també és la vostra causa, i aposteu pel feminisme cadascun dels dies de les vostres vides. Després de la lectura del manifest, la regidora de Feminisme de Berga, Roser Rifà, ha convidat tothom a les activitats programades aquest mes al voltant del Dia de la Dona. Començant per aquest divendres, hi haurà una xerrada d'aromateràpia d'olis essencials. Dissabte hi haurà la cinquena trobada de conversaria femenina. També dissabte hi haurà les píndoles de microteatre, que serà teatre breu en espais vius de la ciutat. La setmana que ve farem una formació per crear un punt lila i donar eines per actuar en situacions de violència sexista. I finalment el diumenge 19 de març acabarem amb l'espectacle Elles. És molt i molt recomanable. A la concentració que s'ha fet davant l'Ajuntament han participat prop de 40 persones entre treballadores i treballadors de la casa, públic i càrrecs electes. On també s'ha fet una concentració ha estat davant la seu del Consell Comarcal del Berguedà. Hi han participat les treballadores de l'ENS. La vicepresidenta primera i alcaldessa de Vià, Patrocini Canal, ha estat l'encarregada de llegir el manifest davant de les treballadores i treballadors del Consell. Són moltes les dones que ens han precedit en la lluita per la igualtat. És només des del lideratge i la praxis feminista que podrem avançar en la consecució de territoris igualitaris.